Bona tarda a tots i moltíssimes gràcies una vegada més per acudir a les rodes de premsa de l'Ajuntament de Vinaròs. Vos agraeixo també personalment el fet que estiguéssiu aquí a aquestes hores. El motiu d'aquesta convocatòria és donar-vos una miqueta d'informació i explicacions sobre les diverses actuacions que des de la Regidoria d'Obres i Serveis s'està duent a terme en aquests moments. Principalment vos parlaré una mica de lo que són la renovació dels parcs infantils, la instal·lació de punts de llum al passeig Forat i l'estat de les infraestructures rurals del nostre terme després de les pluges de l'1 de setembre. En relació a les pluges, en primer lloc voldria agrair també a tota la gent del camp, usuaris del nostre terme, especialment agricultors i ganaders que durant tot aquest mes han fet mostra de la seva paciència, entenent que la situació era d'extrema gravetat i per tant les tasques s'han anat fent progressivament. Al primer moment de les pluges, com sempre, la brigada municipal es va ficar a disposició dels equips d'emergència. En aquests mateixos moments les nostres tasques és contribuir a l'obertura de camins i de ponts, en aquest cas el pont de Triador que va requerir de la nostra tasca. I una vegada passada l'episodi de pluges, al dia següent mateixa ja se van iniciar el que són les tasques de reparació, sobretot donar accés a granges i vivendes habitades del nostre terme municipal. Paral·lelament, a nivell tècnic, ja es va fer la primera inspecció a tot el que és el terme per a fer una valoració econòmica dels danys que, com sabeu, estan quantificats en aproximadament 3 milions d'euros. Ara mateix, després de totes aquestes setmanes de feina, podem dir que el que són els vials transitables d'ús públic són transitables, no han retornat a l'estat que teníem previ a les pluges, però sí que aquelles actuacions d'emergència el que ens requereixen és donar pas per a que els usuaris puguen accedir a les seves finques o als seus béns. Actualment, a dia d'avui, està finalitzada l'obra d'enginyeria d'infraestructures de lo que és la passera del riu Sénia. Com sabeu, va estar totalment malmesa. Aquest cost o el cost d'aquesta obra han rondat els 41.000 euros i també actualment s'està fent la pavimentació en formigó de lo que és el camí Racons, s'està treballant en Triador i en diversos camins del municipi. Durant tot aquest mes, tant matí, tarda, tots els companys de la brigada municipal i a més moltes empreses subcontratades han estat treballant, com bé deia, per a obrir els nostres camins, especialment en moviment de terres. Aquestes tasques continuaran durant les setmanes que faci falta per a poder tindre en el millor estat possible el nostre terme de cara a lo que és la recollida de la clementina, que és la més important que tenim. La propera setmana, a més, s'iniciaran tot el que són les tasques d'asfalt en doble rec del camí que va de Xisbert a Ulldecona en un cost aproximat d'uns 23.000 euros i en les properes setmanes, una vegada finalitzi aquesta actuació, s'asfaltarà en doble rec també el tram del camí Peníscola fins a camí Ulldecona. L'empresa encarregada d'aquestes obres és l'empresa de Los Serranos. També la propera setmana s'iniciarà tasques de batxeig en diversos camins del nostre municipi que són actuacions molt puntuals però que de manera transitòria o provisional faran que els camins estiguen en millor estat. El cost o l'import que s'ha assignat per a aquestes tasques estem parlant d'aproximadament uns 20.000 euros. A més, durant aquestes setmanes s'ha estat parlant en Diputació de Castelló, s'ha estat parlant en Generalitat i ja han vingut també els tècnics de Traxa i dels bombers de Castelló que teòricament en les properes setmanes vindran a realitzar tasques de reparació, moltes d'elles en moviments de terra, però altres també a nivell d'obra per a poder subsanar problemes que tenim més greus. Encara a dia d'avui tenim punts molt conflictius, tenim el que és el vial paral·lel que va a la via del tren, que pràcticament ha quedat totalment destruït. La valoració que va fer el tècnic per a la reparació només d'aquest vial estem parlant de 160.000 euros. Estos punts més conflictius són els que a l'empresa Traxa de Conselleria se'ls ha mostrat per a veure si ells poden fer front a aquestes reparacions. També comentar-vos que arrel de les pluges de l'1 de setembre i donat les obres que tenim de setxellament de l'abocador, hem tingut fins a dia d'avui la caseta d'animals morts tancada, clausurada,
perquè les mateixes obres ens han ocasionat doncs, un toll que pràcticament ha sigut impossible de secar, també donat que durant el mes de setembre hem tingut periòdicament pluges que han fet impossible aquesta tasca. Com bé deia, a dia d'avui, este matí la brigada municipal ha estat allí per a poder tornar-li a la normalitat en el que és el servei i a hores d'ara ja està obert. Els ganaders que han tingut que fer ús d'aquest servei han tingut a disposició d'ells altres casetes d'altres municipis per a poder fer ús d'elles. Canviant una miqueta de temàtica, comentar-vos també que des de la Regidoria d'Obres i Serveis actualment s'està fent una renovació dels parcs infantils. Com heu pogut veure, s'està actuant en els dos parcs infantils que tenim en la plaça Sant Antoni. Ja s'ha fet el que és la renovació de tots els elements i ara l'empresa es va dir que demà o el dissabte vindrien a fer el que és la renovació del paviment, que s'instal·larà un cautxú sintètic. L'empresa que està fent aquestes obres és Movipark i l'import total de la renovació dels dos parcs són d'aproximadament 18.000 euros. També ja s'han iniciat els tràmits a nivell administratiu per a la renovació d'un altre parc infantil, el parc situat en l'avinguda Castelló, que s'ha adjudicat a l'empresa Benito Urban per un import de 24.000 euros. Aquest parc encara presentava pavimentació en loseta i el que es farà, evidentment, és canviar tots els elements i renovar el paviment. A part d'això, tenim un tercer espai que s'està treballant, però fins que no tinguéssim una miqueta més tancat el que és el procés administratiu, per cautela no vaig a dir res. En relació a un altre tema que des de la regidoria s'està treballant és en la instal·lació, esta setmana ja està allí fent l'obra civil, la instal·lació de 11 punts de llum en el passeig Foraforat, especialment en la zona de la Pinera, que com sabeu, quan se va fer el passeig se van fer com unes pilones en llum, però que donat els anys que han passat i els temporals, i aquests punts de llum havien quedat totalment inactius i aquella zona quedava amb molt poca il·luminació. Per tant, com bé deia, s'instal·laran 11 fanals de llum LED i el cost total d'aquesta actuació és de 18.500 euros i la realitza l'empresa Elecnor. Aquestes són les actuacions que ara mateix tenim en marxa. Com sabeu, o com en algunes ocasions hem dit, l'últim trimestre de l'any va ser un trimestre molt carregat d'obres i d'actuacions. En breu també iniciaran les obres de pintat i canvi de reixes del Club Sant Sebastià. Ja tenim tots els tràmits fets i en principi en qüestió de 15 dies iniciaran les obres. En breu també iniciaran les obres de pluvials de l'Avinguda Barcelona i la renovació de la rodona que tenim en l'encreuament d'Avinguda Barcelona en Avinguda Llibertat. I quan tinguéssim més certesa del dia que inicien les obres, també s'iniciaran en breu les obres de renovació del carrer José María Salaverría i la finalització de la urbanització del carrer Camaraes, que també sabeu que en breu s'iniciaran. Aquestes actuacions ja més grosses o més importants, a mesura que se vaig apropant el dia d'inici d'obres, ja us explicarem una mica en què consisteix el projecte i quins són els plazos que tenim per a poder fer-ho. Si voleu fer alguna... Els solars estan funcionant tots, excepte el segon que tenim en la part més nord, però ve de fallo de fàbrica, per tant, en garantia. El feedback que ens està venint és molt positiu, la gent està molt contenta. Ara sí que el que han parlat de l'empresa per a que canvi el sistema d'inici de llum. Aquest estiu s'ha estat utilitzant per detector, no sé si heu passat per allí, quan la gent anava passant s'anava obrint la llum, anava augmentant l'intensitat, i ara de cara a l'hivern, per fer un rendiment més eficient del que és la bateria, el que farem és com en la resta de fanals del municipi. Farem una hora d'inici i una hora de final on tinguéssim un tram on la intensitat de la llum serà més alta i a partir d'aquesta hora ja baixarà la intensitat una miqueta només com a punt de llum. Però jo crec que en general contents. Ara ens toca esperar una mica el que és l'hivern, que serà el moment més crític, per veure si la capacitat de la placa solar és suficient per carregar la bateria per a donar servei, però per ara molt contents i la gent en general molt contenta. Se parla de la neteja de barrancs, però per part de la Confederació Hidrogràfica de Bèlgica? No, se li ha traslladat, és un requeriment constant, ja no de Miraró, sinó jo crec que de tots els municipis. Després de les pluges de l'1 de setembre, evidentment, el tindre el llit dels barrancs i dels rius nets
el que pot arribar a evitar és problemes com els que ens vam trobar al Criador. Com s'ha dit abans, la brigada municipal va estar allí ajudant a carreteres perquè el que ens trobàvem eren arbres sencers, troncs, restes de sistemes de rec, de cables, i això el que fa és que el problema és que no es va derivant tot a nosaltres i és inevitable. I aquest requeriment se li fa constantment a Confederació, però bueno, pues Confederació, com altres sectorials, pues, bueno, té un altre ritme de feina, però insistirem totes les vegades que faci falta per a que es millori en aquest aspecte. Pel que fa a la maquinària de la Diputació, que també col·laborarà en neteja de barrancs i totes les destrosses, sabent alguna data, perquè de moment sí que fa un estudi, però sabent alguna data de quan podrien actuar? Sí, els bombers els vam tindre les 2 primeres setmanes després de les pluges. Ells ja van estar aquí i ens van estar ajudant, sobretot en aquests primers moments d'obertura. Quan vindran no te puc dir una data perquè no la sé exactament, però sí que ens han dit que serà en breu. Entenc que és qüestió, suposo que d'ells també trobar els recursos per a poder disposar d'ells. La maquinària de lo que són els bombers i el personal crec que serà algo més imminent, i després tenim a Traxa, que sí que ja venen a fer sobretot actuacions de moviments de terra, però també de renovació de paviments o d'inclús infraestructura.